Una ruta d'exposicions unirà el local de l'AET, la Capella del Roser i l'entorn de la Biblioteca Carles Cardó durant les decenals. En aquest últim punt, el col·lectiu Fort, format per fotoperiodistes castellers, presentaran la mostra Fort i Amunt, de temàtica castellera. Serà una mostra de carrer amb fotografies de grans dimensions d'una quinzena de fotògrafs que penjaran de les parets de l'edifici de la biblioteca. El projecte era fer fotografies grans sobre retrats castellers, que en aquest cas se diuen fort i amunt, perquè és l'argot característic de quan el castell tremola fort i amunt. Juntament amb la mostra de fotografia castellera, l'AET proposarà al seu local una exposició d'elements col·leccionables de temàtiques diferents. En un principi es volia dedicar la mostra al col·leccionisme casteller, però aquesta ja es va avançar per Santa Úrsula i ara s'ha ampliat l'abast de l'exposició. Intenta donar una mica la sorpresa al visitant, que suposa que confia trobar coses habituals, però també donar aquesta varietat. L'última exposició impulsada des de la Comissió de Cultura de les Decenals s'ubicarà a la Capella de Sant Roc i serà una mostra de treballs, amb les decenals com a temàtica, realitzada pel mateix col·lectiu d'artistes que durant el Nadal ja exposen els seus treballs a la Sala Sant Roc. Són 24 artistes vallencs i de l'Alt Camp que en aquest cas aportaran la seva visió íntima i artística de les festes. Les 3 mostres s'inauguraran de forma conjunta amb una ruta itinerant el 27 de gener. Exposicions a banda, el Centre de Lectura de Valls presenta una publicació que repassa la biografia dels personatges que formen part de la Galeria de Ciutadans Il·lustres de Valls. El recull ha estat coordinat per l'historiador Pol Montserrat i s'ha compilat arran del cicle de conferències que l'entitat vallenca ha realitzat durant l'últim any amb els vallencs il·lustres com a protagonistes.